la Teresa. Aquí tens l'informe, com l'has de fer, quines parts ha de tenir. Llavors tu li has de donar a la Teresa li donarà una còpia a mi. Tu poses tot aquí dintre la carpeteta. I ara, com que tu això ja ho vas fer l'any passat, no? M'agradaria que et diguessis si t'agrada fer aquest tipus de converses i per què. I si no t'agrada, també t'ho diguis. Sí que m'agrada. Per què? Perquè, no sé, m'agrada intentar ajudar a que parlin en català, els que no ho entenen i els que no saben parlar. Sí. I sí que m'agrada. I tu aprens coses fent això? Jo sí, per exemple, on viu, i les coses que li agraden i les que no. I l'any passat què vas fer? Amb la Juana? Sí. També vas aprendre coses? Sí. Jo no me'n recordo. No te'n recordes? Molt bé. Doncs aquest any la Teresa amb això, que faràs l'informe i aleshores s'ho compta també us per la nota. Molt bé. Gràcies, Dani.